totes les revolucions industrials, no? Doncs han trigat uns certs anys, 15, 20 anys, uns períodes en què, entre cometes, la població, les empreses es poden adaptar. La revolució que suposa la intel·ligència artificial estem parlant de 5 anys, no més. Serà el més típic del món anar a casa d'algú i trobar-te un robot humanoide. Destrucció de llocs de treball, creació de nous, també, transformació. Has aprofitat la IA per complir el teu somni. El teu projecte és una aplicació per Tesla. Com arribes fins aquí i si això serà la primera de moltes? Ara mateix el problema no és el saber programar o el saber d'infraestructura, ara el problema és tenir la idea. Ara tens les eines al teu abast per construir, però has de tenir la idea. Bon dia, benvinguts de nou en aquest programa. Gràcies per seguir-nos. Avui per parlar de tecnologia, d'intel·ligència artificial i d'aquest futur tan interessant que ens espera. I ho farem amb l'Arnau Font, que és un jove català molt polifacètic, ara ho veureu. Abans de començar amb el programa d'avui, un minut de transparència, i és que aquest programa per primera vegada és patrocinat per una multinacional, en aquest cas per Proton Mail, que ha decidit sponsoritzar aquest episodi. Per mi és especialment important, és una fita, òbviament, pel programa, però sobretot perquè hi ha un alineament entre els valors de l'empresa i aquest programa. Defensa de la sobirania digital, de la privacitat i la democratització d'internet. En aquest sentit, per nosaltres, òbviament, això són fets importantíssims i aquesta empresa, amb seu a Suïssa, representa això, no? Un correu encriptat amb la privacitat per defecte. És a dir que, a diferència de Gmail, on tota la teva informació és llegida, utilitzada per crear un perfil comercial teu, en canvi aquí la teva informació és protegida, és privada i ningú la pot fer. Evidentment això, amb el món que tenim al davant, és una gran... és important prendre consciència de la importància de la privacitat. Avui en parlarem amb l'Arnau de totes aquestes implicacions. Dit això, dono la benvinguda a l'Arnau Font. Arnau, benvingut. Moltes gràcies. Senyor Font, a les xarxes socials. Senyor Font, exacte. Llavors, perquè la gent et conegui, tu vas començar a treballar en una botiga, has anat desenvolupant-te com a professional, has acabat sent productor audiovisual i ara ets founder d'una aplicació. És a dir, com fas aquest recorregut vital d'emprenedor, de tecnològic, no? I passant també per l'audiovisual. Com funciona això? Jo crec que ha sigut un resultat de no quedar-me quiet i d'arriscar-me al màxim, a vegades inclús massa, de patir massa, no? Però crec que ha sigut un trajecte d'aprofitar totes les oportunitats que se m'han presentat, no? Una mica. De fet, com comentaves, vaig començar treballant en una botiga de tecnologia. De fet, recordo que estava a segon de carrera, publicitat, i un dia, assegut al sofà, avorrit, vaig entrar a Infojobs. No havia treballat mai encara formalment. Vaig veure una oferta a botiga de tecnologia a Girona, vaig aplicar i el dia següent, per sorpresa, ja m'estaven trucant, no? Vaig anar superemocionat a l'entrevista i a partir d'aquí vaig començar, no? A estudiar pels matins a la uni publicitat i a la tarda allà venent tecnologia a tothom qui passava, no? per la botiga. I a partir d'aquí he anat canviant de botiga, inclús em van proposar de portar-ne jo una aquí a Barcelona. Tot això que et comento ha sigut a Girona, perquè visc a Girona, vaig fer el salt després aquí a Barcelona, i bé, entremig hi ha hagut altres experiències laborals, també totes relacionades amb la tecnologia, fins que, com deies, vaig arribar a ser productor audiovisual, en aquest cas d'un youtuber, un creador de contingut en anglès sobre Apple, sobre també tecnologia, que en aquest cas, com es pot deduir, la tecnologia és la meva passió, no? Especialment tot el món Apple, i llavors per mi va ser una oportunitat increïble, no només per treballar d'allò que m'agradava, sinó d'aprendre un munt de tot el tema audiovisual, tot el tema de tecnologia. I fins que arriba el boom de la IA, com el coneixem ara, a través de ChatGPT, no? Que aquí va despertar la meva curiositat al màxim de dir, ostres, què és això? Com pot ser que jo li parli a una màquina i em contesti i ho faci en català? Perquè vaig parlar amb ChatGPT, recordo, en català des del primer dia. I a partir d'aquí, no, suposo ja ho parlarem durant el programa, he acabat desenvolupant una aplicació que també era un dels meus somnis de petit, no? De poder dir de gran, mira, soc desenvolupador i tinc una aplicació meva pròpia. Però clar, això ha sigut en gran part gràcies a l'IA, perquè jo no sóc enginyer i de fet les matemàtiques i la física se m'han donat sempre molt malament, els meus professors de l'institut ho saben prou bé,
i llavors se m'havia apagat una mica, no?, aquest somni de desenvolupar una aplicació, i ha sigut ara, gràcies a la intel·ligència artificial, doncs, que estic complint un altre dels meus somnis. Això en parlarem, de com les oportunitats que obre, no? Perquè sovint els mitjans de comunicació són una mica catastrofistes amb tot el tema de la IA i els impactes, suposo que és clickbait pur i dur, fins i tot els youtubers, no? Jo veig aquest el Diary of a CEO, no? I vaig mirar, a veure què parla sobre IA, no? Tots eren que col·lapsarà el món, que tothom es quedarà sense feina, és a dir, tot era negatiu, no? I en canvi, quan vaig veure tu, perquè tu ets influenciador o creador de contingut en català sobre tecnologia, normalment parlaves de les coses xules, no?, de la tecnologia, les coses que faran que la nostra vida sigui més fàcil, que la nostra vida sigui inclús, en fi, més interessant en molts aspectes, no? Sí, totalment. De fet, això que comentaves d'aquest pessimisme als mitjans és evident, és claríssim, només cal obrir qualsevol telenotícies de qualsevol canal i que parlin de qualsevol notícia relacionada amb la IA, i sempre ho fan des d'una perspectiva doncs, molt destructiva de, és que l'atur es multiplicarà per la IA, que bueno, hi ha matisos, no? Ja en parlarem, o la IA ha fet això, o la Unió Europea vol prohibir tal IA perquè ha passat no sé què. Mai expliquen la part positiva de tots aquests sistemes d'intel·ligència artificial que hi és i existeix. I aquí hi ha un matís que sempre em queixo molt a mi mateix, no? Doncs que es tracta la IA com si fos un únic subjecte, com si la IA fos una persona i aquesta IA doncs, és responsable de tot el que passa, no? I realment el terme intel·ligència artificial existeix des de fa moltíssims anys. El que passa és que no ha sigut fins ara que ha sortit ChatGPT, que és una intel·ligència artificial que en diem generativa, doncs que crea contingut i que està a l'abast de tothom, doncs que realment la població general se n'adona de tot el potencial, de tot el que pot fer i que realment pot començar a interactuar de tu a tu amb una màquina. Però el terme intel·ligència artificial, des de les recomanacions de Netflix, des de que poses el Google Maps per anar a cert lloc i et recomana una ruta o alta, tot això és IA. Aleshores, el que comentaves del clickbait, 100%, vull dir, 100%, al cap i a la fi és una tecnologia, entre cometes, molt nova, i aquí tindràs els dos extrems, des de la notícia de clickbait de aquesta intel·ligència artificial destruirà aquests llocs de treball, i tu vinga a fer clic, aviam si és la meva feina, no? I després tots aquests influencers que utilitzaran la IA per dir, fes-te milionari fent servir aquesta IA en 2 setmanes. I és com, aviam, no. Aleshores, el fet de que jo comencés a crear contingut d'intel·ligència artificial, primer de tot va ser per un hobby, perquè no n'esperava res, perquè malauradament creant contingut en català és molt complicat doncs, convertir-ho en el teu mode de viure, i jo ho volia enfocar d'una forma positiva i d'una forma propera, perquè a mi m'agrada, no? Doncs que el meu entorn, que els meus amics puguin aprofitar la intel·ligència artificial des del nivell més bàsic i més senzill i puguin multiplicar, com ho podríem dir, doncs el seu rendiment, la seva feina, no? I és una mica el que intento fer. Evitar tot aquest catastrofisme. Evidentment hi ha una part negativa, i ja en parlarem, i una part negativa doncs, que s'ha de tenir en compte, però, escolta'm, és que la intel·ligència artificial és que no és broma, és una revolució. Jo ho qualifico com una nova revolució industrial. 100%. Deixa'm, però, que et digui que això que dius de fer el contingut en català, que no és una cosa... És evident que és difícil fer-se multimilionari, no? Però que pot ser una cosa que funciona, jo crec que això sí que s'està demostrant en molts casos, i que, per tant, és una qüestió també de... És més complexa arribar-hi, requereix de més temps, però no és impossible, al contrari. Inclús poden haver-hi empreses, no? I avui potser és un exemple, no? Que diguin, no, és que aquest contingut potser arriba a menys quantitat de gent, però aquí anem a buscar el regne de la qualitat i no de la quantitat, i d'un públic, doncs, culturalment d'una determinada manera o amb uns interessos concrets, no? I això tu pots estar omplint, no? Aquest servei, aquest espai o aquesta necessitat al mercat. No? Sí, de fet, la creació de contingut en català és això, és un nínxol, i clar, no és el mateix tenir 1.000 seguidors en català que tenir-ne els 1.000 en castellà o en anglès. I sí que també una mica d'optimisme amb això, cada vegada hi ha molts més creadors, o com a mínim jo quan navego per xarxes veig cada vegada més creadors de contingut en català, i el que m'agrada més és que veig creadors de contingut molt de nínxol,
de dir una persona que es dedica doncs no sé, ara no m'hi vindrà res al cap, doncs a parlar d'entrenament, de forma física, o de, no em sortirà la paraula en català, reviews de llibres, coses que si ja de per si fer contingut en català ja és nínxol, doncs si a sobre fem un nínxol d'un nínxol, doncs és fantàstic, perquè estem omplint un munt de buits. I també és cert doncs, que s'està apostant, en certa manera, des de tant el sector privat, com avui és l'exemple, no?, pel que comentaves, com del sector públic també doncs, de potenciar, impulsar la creació de contingut en català, no? Que bueno, això també és un altre meló, que es pot obrir en un altre moment. Però... Això del públic, no sé jo amb quins criteris està fet, perquè jo veig això del EVA i veig algunes coses que són per tirar-se tirar-se dels cabells, quan veus el que suposadament deuen cobrar amb les visualitzacions que tenen, etc. No? Jo no hi opto, perquè directament dic que això no és per mi, no? Però en fi, sí que segurament és optimitzable. Sí, com a mínim un missatge d'optimisme, no? Sobretot a qui vulgui crear contingut en català, endavant. Una de les coses que tu fas justament amb la creació de continguts és el tema dels gadgets, no? D'aquest futurisme, dels gadgets, dels robots, de com ens canviarà la vida. Això és molt interessant. Llavors, per tant, tu has fet, diguéssim, t'hi has capbussat en totes aquestes innovacions i justament això, no?, per fer una mica d'optimisme, no?, futurista, que mai està malament per passar la tarda. Quines són aquelles coses que tu més t'han sorprès i que dius, això canviarà absolutament? Parlaves de revolució, però això normalment pensem en economia, en llocs de treball, no? Però en la vida diària, què canviarà més? Doncs mira, al gener es fa a Las Vegas el congrés d'electrònica més gran del món, que per feina vaig poder anar, i bàsicament es centrava, la gran part del show era robòtica. I és que jo crec que quan la intel·ligència artificial s'uneixi amb la robòtica, serà una revolució dins de la revolució, no? Alguns exemples. S'han presentat ja molts prototips de robots humanoides que assisteixen en tasques de la llar. Per si algú vol xafardejar, es diu Neo, que és el que personalment més m'agrada, potser perquè és el més adorable, per dir-ho així, el més maco, el menys robot, però és un robot que està pensat per assistir doncs, a moure caixes, a fregar plats, a plegar la roba, i això, parèntesis, em recorda quan li parlava a la meva mare sobre tecnologia, sobre avui aquest ordinador, avui no sé què, i sempre em deia, però plega la roba? I jo, no. Doncs llavors no t'ho compro. Doncs arribarà un moment en què la meva mare doncs, em podrà dir, però això plega la roba? I jo li podré dir, doncs sí, això ja plega la roba. L'altre és l'Optimus, no?, que és el de Tesla? El de Tesla, exacte. Després hi ha un altre que es diu Figure, o no em pronunciï. Hi ha una carrera amb robòtica, i aquesta serà una de les aplicacions més útils que crec que li trobarem tant a la intel·ligència artificial fusionada amb la robòtica. I això no està gaire lluny, vull dir, l'any vinent ja es comencen a comercialitzar alguns models, molt limitats, evidentment són prototips pels 4 friquis com jo, que, bueno, jo no, perquè és un robot molt car i no me'l podré pagar, no? Però serà un producte molt de nínxol, i quan aquesta tecnologia evolucioni, jo estic convençut que quan jo sigui més gran serà el més típic del món anar a casa d'algú i trobar-te un robot humanoide. I això ens pot semblar super ciència-ficció, però no, és que està passant. I amb això estic convençut. I a més, ara en dèiem 2 o 3, però jo vaig veure una gràfica que era els robots humanoides a la Xina. Ah, sí. I era tota una gràfica, i hi havia doncs, no sé quantes empreses, cada una amb el seu disseny, cada una amb les seves funcionalitats, però una cosa impressionant, no? Vull dir que realment és una cosa que llavors hi haurà aquesta carrera també pels preus, no? Igual que abans, no? Una cosa que ara val 20.000 o 25.000 euros, a mesura que això vagin competint anirà baixant el preu, no? Sí, exacte. De fet, amb la intel·ligència artificial també està passant el mateix. Models que fa 2 o 3 anys eren els més intel·ligents del moment, eren caríssims, i ara, en comparació, són baratíssims. Amb la robòtica exactament el mateix. I, de fet, la Xina ara mateix està, si no ja, a punt de liderar tot el tema de robòtica. Als Estats Units hi ha una empresa que es diu Boston Dynamics, que, si entres a YouTube, pots veure experiments que han fet amb robòtica impressionants. El típic robot que segur que ha vist tothom, que és el robot gos, no?, que va amb les potes i tal. Doncs els primers prototips els va fer aquesta empresa, eren els reis de la robòtica,
però silenciosament la Xina ha anat pel costat, per darrere, i ara tenim maratons de robots, que són empreses de robòtica que competeixen entre elles amb robots que van corrents, que ens pot semblar una tonteria veure un robot corrent, però és que fa 10 anys era pràcticament impensable, no? Robots en museus, tot tipus de robòtica, ja no només en fàbrica, estem parlant més del sector més personal, per dir-ho així, perquè robots a fàbriques existeixen des de fa molt, no? Aleshores sí, és interessant que diguis això de la Xina, perquè deixa'ls anar. Bueno, clar, també aquí hi ha molt d'espionatge industrial involucrat, imagino, i sobretot també doncs, una priorització, no? No sé què fa que en aquest sentit vagin més ràpid que els Estats Units, o no sé si això tens alguna explicació, tu, de per què? Bueno, la Xina està capficada en liderar tant la robòtica com la intel·ligència artificial. Els Estats Units també, no? Però ara mateix és una gran batalla de dos blocs, la Xina i els Estats Units, tant en robòtica com en intel·ligència artificial. I hi ha batalles, entre cometes, fa poc va sortir una d'un model d'intel·ligència artificial generativa com un chatbot, ara no recordo exactament com es deia, crec que era Quen, bueno, és igual, un xat GPT xinès que es va descobrir que estava entrenat amb dades d'un model americà. I això el que vol dir és que s'estan entrenant els uns amb els altres per intentar superar-se, per intentar guanyar quota de mercat, i les inversions que s'estan fent a la Xina amb IA és que són multitud de zeros que no ens podem ni imaginar. I als Estats Units el mateix. El que passa és que als Estats Units és pràcticament tota empresa privada, que està posant bilions i bilions i bilions. I qui s'emporti el pastís de la IA i la robòtica dominarà les següents dècades 100%. 100%. I si fem un... Arnau, si anem una mica a l'impacte sobre les persones, no? Deixant de banda ja més el tema polític, hi ha el tema aquest de la privacitat. Hem renunciat, és a dir, tothom diu, no? Per tu és important la privacitat? I tothom diu, sí, és molt important per mi. La privacitat és una cosa bàsica. Però en realitat, la nostra privacitat l'hem regalada, no? És a dir, ens hem obert de potes, no? Per dir-ho malament, i totes aquestes empreses, totes les quals estan als Estats Units, tenen totes les nostres dades, tot el que fem, i generen doncs, aquests perfils. Llavors hi ha aquest debat de... No, és que hi ha gent que diu, bueno, jo com que no soc ningú, no m'importa, i si a mi m'ofereixen, no? Si fan aquest perfil, i per tant el que m'ofereixen té més sentit que no que m'ofereixin una cosa, que diguem, un anunci que això no ho compraré mai, prefereixo que m'ofereixin coses, no? Però al final aquí hi ha un risc amagat, no? En tot això. Quin creus que és, tu, això? Bé, el tema de la privacitat online, jo sincerament crec que és una batalla perduda. Sí que hi ha molta gent, conec molts amics que no, per mi això és molt important, jo sempre que entro a una pàgina rebutjo les cookies, etc. Però bueno, després veus una peça de roba que t'agrada en una pàgina web de dubtosa veracitat i poses allà tranquil·lament les dades de la teva targeta perquè et surt una icona que posa transacció segura i ja està, a saber on estan aquestes dades bancàries, i a partir d'aquestes dades bancàries ja poden començar a construir el teu perfil. A la mínima que tinguis un descuit a qualsevol altra xarxa social, totes aquestes dades les agreguen. Vull dir, a Instagram, si no pagues, ja estan venent les teves dades. Quantes de les persones que coneixes tenen Instagram? Jo crec que pràcticament, en el meu cas, és el 90%. Jo també sóc molt curós amb les dades que poso a internet, però poses Arnau Font a Google i et surt de tot, inclús, bueno, et surt on he viscut, no? Però vull dir, ens hem d'obsessionar amb el tema de la privacitat online? No, l'hem de cuidar. Sí, evidentment, però tampoc ens hem d'obsessionar, perquè aquesta obsessió després ens porta a que certes eines no les utilitzem per una por irracional a què faran amb les nostres dades. Dades que ja les tenen, Vull dir, les dades de tothom ja les tenen. Però amb el tema de la intel·ligència artificial també és molt rellevant això, de que dèiem que estem doncs, ara mateix utilitzant eines americanes i asiàtiques, i per tant aquestes dades s'utilitzen per entrenar models americans i asiàtics. Per tant, estan anant fora, estem enviant constantment dades fora. Aquí hi ha una esperança, a part d'aquests models europeus inexistents, que en un futur la intel·ligència artificial que farà servir el 95% de la població podrà funcionar dins del dispositiu de l'usuari. Ara mateix es necessita moltíssima energia per fer funcionar ChatGPT, Cloud, etc. Però també hi ha una cursa que són els models que en diuen de codi obert, que són models que tu et pots descarregar
i et pots instal·lar en el teu ordinador. El que passa és que ara mateix doncs, necessites un ordinador de la NASA per fer-lo funcionar, però a poc aquests requisits van baixant. Aleshores, tindrem l'oportunitat més endavant de fer servir models d'intel·ligència artificial en local, que no tingui connexió a internet, i les nostres dades estaran molt protegides. Per tant, jo em quedaria amb aquest resum, no? Aquest optimisme i esperança de que en un futur doncs, les nostres dades quedaran ben protegides, i ara mateix anar amb compte, però tampoc obsessionar-se. Tenim eines per protegir les nostres dades a internet, i una d'elles és una VPN, per exemple, però bueno, això entenc que ja parlarem. Sí. Bueno, clar, jo penso, no? Ara parlàvem d'aquest món en guerra i d'aquest autoritarisme, no? Jo penso en uns països o en uns estats que són una mica més autoritaris que abans, però que a més tenen aquestes eines algorítmiques al seu servei, i que estem veient el que està fent doncs, amb el control facial no? A la Xina, amb el tema dels punts. Quan veiem, evidentment, les empreses nord-americanes que per fer negoci, potser no tant per controlar socialment què fa o què diu la gent, però per optimitzar els seus beneficis, doncs també utilitzen els algoritmes a cor que vols doncs, per optimitzar els beneficis. No? Però clar, quan aquests algoritmes, quan aquestes empreses que hi haurà que tenen finalitats o valors, diguéssim, honorables, n'hi haurà que simplement aniran a fer quartos, això està a disposició dels estats. I llavors, jo penso, ostres, la privacitat per mi és important en el sentit de dir... Un exemple seria que la Hisenda Espanyola, que sabem la fam expoliadora que té, que tingui accés a tot un seguit d'algoritmes per controlar, perquè tu no tens, per exemple, abans parlàvem, no, això de Proton, el tema del mail encriptat, que puguin accedir a un seguit d'informacions i que, per tant, tu no tinguis un control de què estàs fent realment en la teva privacitat i que és totalment obert i que l'Estat, per tant, ho pugui tenir accés a absolutament tot, a mi això em sembla que és una manera, diguéssim, d'actuar doncs això, no? Poc conscient de la necessitat d'un mantenir aquesta privacitat. A mi això em sembla escandalós i ja és casualitat que les primeres inversions en intel·ligència artificial que es fan en el sector públic siguin pel Ministeri de Hacienda. Ja és casualitat. Aleshores, estem exigint moltíssim a empreses americanes, empreses tecnològiques, les nostres dades, la nostra privacitat, etc. La Unió Europea és molt restrictiva, etc, però després és el que dius. Tenim la Hisenda Espanyola, que utilitzarà la intel·ligència artificial per tenir un control del contribuent a uns nivells mai vistos. A mi això m'espanta, i a mi això em sembla escandalós. I ningú està dient res. Bueno, per això el tema de les VPNs, no? Que si ja ho estan fent servir gent a Rússia, perquè ara ja tenen problemes per accedir a l'internet perquè el govern l'està controlant, no? O a tants altres països, no? Doncs el fet de tenir això, no? Doncs pot ser una cosa interessant, no? I llavors aquí és on crec que és important doncs, posar sobre la taula aquestes alternatives, no? Al principi del vídeo parlàvem de Proton Mail, que posa sobre la taula una opció de mail totalment encriptat, no et llegeixen el correu, per tant no poden fer perfils, no poden vendre les teves dades, tu no ets el producte, i per tant hi ha aquesta defensa de la teva privacitat en totes les actuacions digitals. En un món modern això és una necessitat de primer nivell, no? I clar, i per la gent que digui, ara canviar de mail quan he treballat tota la vida amb un altre, doncs quina mandra, no? Doncs bueno, tenen una funcionalitat que es diu Easy Switch, que et permet de manera molt ràpida doncs, canviar i passar tota la informació que tu tens del teu Gmail, per exemple, doncs a Proton de manera molt, molt ràpida. I de fet, jo de tant en tant sempre recomano canviar de mail directament. Més que res per fer net, i també tot el tema de l'spam que ens arriba, i per seguretat, per tots els comptes que et crees. Vull dir, a mesura que tu et vas registrant a certs llocs, sempre vas utilitzant el mateix mail, sovint la mateixa contrasenya, doncs el fet de crear-se un mail diferent doncs és també com un reset, no? Però sí, el de l'Easy Switch està molt bé, però si es vol aprofitar i crear un nou mail, jo ho recomano sempre. Jo el vaig canviant de tant en tant.
Doncs mira, aquesta és una opció. En fi, sapigueu que en la descripció, aquesta és la part diguéssim, promoguda, diguéssim, doncs a la descripció trobareu aquest enllaç i podeu fer-vos aquesta compte nou, gratuït, amb les funcionalitats bàsiques. Lògicament, hi ha una opció de pagament perquè no siguis tu el producte, però en qualsevol cas, doncs, les funcions bàsiques del correu electrònic doncs, es poden fer servir. Però és que l'altra cosa que també té Proton és el tema de la VPN, no? Per tant, és un dels altres productes que la gent doncs, pot tenir interès en començar a utilitzar. Per la gent que no sàpiga per què serveix una VPN, ens ho pots explicar, Arnau? Sí, una VPN podríem dir que és com un intermediari entre el teu dispositiu i internet, que el que fa és que quan tu utilitzes doncs, la VPN pròpiament dita, pots anonimitzar la teva connexió i les teves dades. Pots també, per exemple, fer veure a internet que estàs connectat des de certes ubicacions. És a dir, un exemple molt bàsic, tu accedeixes des de Catalunya a Netflix i veuràs una sèrie de continguts. Si tu utilitzes una VPN i li fas veure a Netflix que estàs connectat des dels Estats Units, doncs et sortirà la versió estatunidenca i podràs doncs, veure els continguts americans, no? I això ens pot semblar un exemple absurd, però amb el tema de la intel·ligència artificial, per mi s'han convertit en una eina imprescindible i no ho dic per dir, vull dir, això ja ho dic jo, d'acord, i és real, vull dir, trec el mòbil i tinc una VPN. I és bàsicament pel que dèiem de les regulacions europees. Hi ha moltes funcions d'intel·ligència artificial que malauradament a la Unió Europea no estan disponibles, el que dèiem, no perquè no siguin legals, sinó per aquesta por o aquesta mandra burocràtica per desplegar-les aquí. Aleshores, gràcies a una VPN, jo puc fer veure que m'estic connectant des dels Estats Units i tenir accés a totes aquestes eines que estan utilitzant allà. I això, sincerament, per mi és molt important. Per una persona que utilitza la intel·ligència artificial, jo és que trobo absurdíssim que a Nova York puguin fer servir una eina i a Europa no. Que estem parlant d'una democràcia avançada, no? Doncs gràcies a una VPN podem fer això. I també, sobretot per la gent que va molt a fora a treballar, cafeteries, aeroports, etc., doncs també té un component de seguretat, de bloqueig de connexions il·lícites dintre del teu dispositiu. Aleshores, si tu vas a una cafeteria, a una xarxa pública i utilitzes una VPN, doncs sempre tens aquesta garantia doncs, que estàs més protegit, no? Aviam, si et connectes des de casa sempre i fas servir ChatGPT per 4 coses, no et servirà de res, però per les persones, bueno, de res, de poc, d'alguna cosa sí, no? Però si a la mínima que surts de treballar i et connectes a una xarxa pública o vols utilitzar eines de fora, doncs necessitaràs una VPN sí o sí. I de fet és molt curiós que ara la Unió Europea ja està llançant com petites senyals de limitar, per no dir prohibir, les VPNs, que a mi això em sembla d'escàndol. Perquè ara mateix aquest tipus de connexions estan prohibides a Corea del Nord, a l'Afganistan, tots aquests països democràtics, no? Amb l'excusa, l'altre dia publicava la Comissió Europea a Twitter, de que els menors l'estan utilitzant per saltar-se les verificacions d'edat de les pàgines web. Ho van dir adjuntant un informe que no existeix, no hi havia informe. S'ho van treure de la màniga. De fet, aquest post de Twitter té una nota de la comunitat adjuntant un informe real en què es verifica que més del 80% de la gent que utilitza una VPN és precisament per saltar-se aquestes restriccions absurdes de geolocalització i per protegir la seva identitat online. Vull dir, hem de vigilar això. Jo crec que sí, que és, vull dir, tots anem amb cafeteries, tots anem de viatge i ens connectem a la wifi de no sé on per no gastar. És a dir, jo crec que és una cosa que potser no som conscients de fins a quin punt és una necessitat per operar en el món modern, no? Va bé, a més, el nom VPN sembla com algo supertecnològic, però et descarregues l'aplicació, dones on i ja està. És que no has de fer res més, i no et limita la teva connexió ni històries, vull dir. I si no et vols fer passar per una ubicació americana, simplement pots utilitzar la teva pròpia ubicació, simplement si vols el teu component de seguretat, per tant. L'altre dia una mica em deia un motiu menys important, però per què no, que és que així es connectava al Netflix americà i no veia tota la merda que et posen al Netflix espanyol, no? Exacte. I doncs només per això, perquè no t'hagis d'empassar totes les programacions aquestes merdoses, doncs ja val la pena. A banda dels robots, per continuar una mica en aquest espai,
quines coses més ens sorprendran i podran canviar la nostra vida? Perquè, clar, un robot és molt evident, no? No haurem de fer les tasques de la llar, fins i tot doncs, podran, no sé, no? Alguna vegada jo havia dit aquí doncs, fer de cangur, no? I a més serà com tenir tot el coneixement de les biblioteques doncs, que els hi podran donar doncs, en els fills, no? Evidentment faltarà la component humana, que sempre faltarà, però en fi, durant una estona, per què no? En fi, què més? Has vist la pel·lícula Her? Sí. Her? Doncs una de les altres... Mític Joaquin Phoenix. Increïble, aquesta pel·lícula. Si no l'heu vist, 100%... Ja té uns anys, aquesta pel·lícula. Sí. No. Ja té uns quants anys, correcte. Doncs també hi ha una altra cursa dintre de la intel·ligència artificial que es diu la intel·ligència artificial general, la AGI, que també és una de les altres potes per les quals està tothom batallant per arribar als primers, i és bàsicament un tipus d'intel·ligència artificial que és capaç de fer qualsevol cosa que pugui un humà. No parlem de coses físiques, sinó parlem de coneixement. I són sistemes operatius doncs, que coneixeran el màxim que tu vulguis de la teva vida, tot el coneixement general, tindran multitud d'eines per fer el que creguin que cal fer, i això, per entendre-ho, és ChatGPT, bàsicament, tu li pots dir que et generi text, que et generi una imatge, que et generi codi. Són 3 coses, perquè aquest model està entrenat per fer aquestes 3 coses. Bueno, pot fer alguna més, no? Però vaja, la intel·ligència artificial general va molt més enllà d'aquestes 3 coses. És com que té eines infinites i no està acotat de dir tu ets una IA que estàs dedicada a fer això. La intel·ligència artificial general vindrà a ser com un Her, que es podrà integrar en la teva vida, en la teva família, fins a on li deixis, i és que serà el teu assistent de la llar, de la feina, de recordatoris, com un Siri del mòbil, però ben fet i a lo bèstia, per dir-ho així. Però per arribar, o sigui, cal la intel·ligència artificial general per arribar a aquest tipus de serveis? O simplement amb el que hi ha avui en dia, d'aquí un temps, sense arribar a aquesta cosa més general de control absolut i de pensament que supera les capacitats humanes, oi? Amb el que hi ha avui en dia no hi ha assistents així que puguin fer Sí, amb el que hi ha avui hi ha assistents que tenen multitud de capacitats, el que passa és que no es qualifiquen com a intel·ligència artificial general. Al cap i a la fi serà una evolució d'aquestes eines. Arribarà un dia en què entre cometes es declararà que s'ha arribat aquí, tampoc és com... O no ho diran. Sí, bueno, de fet, segur que moltes empreses ho cridaran abans d'haver arribat, hi haurà un munt de falsos AGI, però el que comentaves d'aquestes eines, ja existeixen eines molt avançades que pel 90% de la gent ja són més que suficients, no? Hi ha una mica aquesta obsessió d'anar molt més enllà, però ja és un tipus d'intel·ligència artificial que ja està pensada doncs, per organitzacions, inclús per governs. Ara no recordo exactament, crec que era l'Aràbia Saudí, que ha creat un ministeri d'intel·ligència artificial, que el ministre és una intel·ligència artificial, que... i diràs, ostres, no recordo exactament quin sector del govern portarà, no? Però ja estem tenint exemples de que és una intel·ligència artificial la que pren decisions que afecten a la població. És com, uau. I això, si em permets un parèntesis molt ràpid, Sí. en la intel·ligència artificial el que en diuen 5 nivells. Ara estem en el nivell 3, de 5. El nivell 3 són els agents, que això és intel·ligència artificial que és capaç de fer accions dins un sistema. Per exemple, tu li pots dir a una intel·ligència artificial com per exemple Claudio o ChatGPT que controli el teu ordinador i pot controlar el teu ordinador, pot invocar les eines que necessiti doncs, per connectar-se a un servidor, per crear informes, etc. Després ven el nivell 4 i el nivell 5, que són aquestes intel·ligències artificials capaces de controlar organitzacions, empreses, que el CEO d'una empresa no sigui una persona, sigui una intel·ligència artificial. I això és molt atractiu perquè estem parlant de que serà una empresa en què el seu CEO tindrà en tot moment tota la informació, tant de l'empresa, en temps real i de tots els seus competidors. Que això ara un CEO d'una real doncs, ho té amb certes limitacions. I el nivell 5 és la intel·ligència artificial que innova, que és capaç d'inventar, perquè no oblidem això que diuen que la intel·ligència artificial té creativitat, ho posem entre cometes, perquè simplement el que estan fent és repetir patrons que han après. Ara per ara la IA no és capaç d'inventar coses. No li podem dir resol els misteris de l'univers que cap altre científic ha resolt.
quan s'arribi teòricament a aquest nivell es podrà fer. Però ara estem al 3. Recordo, ara no sé qui de tots aquests líders del món tecnològic era, però deia, això és com si de sobte al planeta Terra apareix una illa al mig de l'oceà i hi ha 1.000 genis, no? I aquests genis tenen doncs, tots els coneixements que es puguin tenir, i això, doncs, o 1 milió de genis, no sé quants deia, no? Què li passaria a l'economia mundial si de sobte aparegués un país com aquest, no? Tant els potencials com els riscos per a la resta de països, no? I llavors vol dir que això, no? Que a Silicon Valley o on sorgeixi aquesta intel·ligència general, doncs de sobte es podrà donar aquest creixement exponencial del propi pastís, no? És a dir, aquí creixerà l'economia. Sí, de fet, Sam Altman, que és un dels cofundadors d'OpenAI, de l'empresa darrere de ChatGPT, defensa una renda bàsica universal per tothom, i un dels seus objectius o visions, entre cometes, és que la població no treballi i visqui de la intel·ligència artificial que treballa per nosaltres. Que ara potser ens sembla una mica utòpic, no? Però ell està convençut de que serà això. Hi haurà una renda bàsica universal per tota la població, perquè la població ja no haurà de treballar, ho haurà de fer la intel·ligència artificial. També li escoltaven en l'Elon Musk dir una cosa similar, no? Correcte. De dir, el que no podem tenir és que la gent treballi i a sobre tenir els robots que treballen per nosaltres, no? Una cosa o l'altra, no? Exacte. I això sí que suposo que serà un repte bestial. De fet, vaig llegir també una vegada que explicaven que totes les revolucions industrials, no, doncs han trigat uns certs anys, 10, 15, 20 anys, uns períodes en què, entre cometes, la població, les empreses es poden adaptar. La revolució que suposa la intel·ligència artificial estem parlant de 5 anys, no més. Vull dir, ChatGPT com a tal, la primera versió pública va sortir el 2022. Han passat 4 anys. És ara que realment ja comença a impactar a les cases, a les empreses, ho estem veient, no? Destrucció de llocs de treball, creació de nous, també, transformació. Aleshores, això crec que generarà un efecte rebuig enorme per la velocitat en què aquesta revolució es durà a terme, molt curta. Sí, clar, aquí també estem veient totes aquestes polítiques migratòries, no?, que fan entrar centenars de milers de persones, no?, i dius, perquè ara teòricament hi ha unes necessitats laborals, també perquè han fet fora la gent autòctona i paguen una merda, i llavors, evidentment, ningú vol fer. Però, clar, penses, és que potser d'aquí 5 anys, no?, aquesta feina ja no cal. És a dir, hi ha una empresa aquí a Barcelona, no?, amb seu a Barcelona, que és Medictor, no?, que utilitzen la intel·ligència artificial per fer diagnòstics mèdics, no? Llavors, és una empresa catalana que té un potencial de creixement brutal i que el que acabarà passant és que entre el Big Data i els seus serveis, doncs tu quan vagis al metge podran diagnosticar-te de manera molt ràpida. És a dir, tots aquests metges que arriben, que no parlen català i que hi ha molta crítica a això de manera lògica, doncs d'aquí 5 anys potser no calen, o 10, no sé, però vull dir que s'estan fent tot un seguit de polítiques migratòries sense tenir en compte aquesta gran revolució que ho canviarà tot. És molt rellevant el que dius de no tenir-ho en compte. És que no s'està tenint en compte des de cap esfera. Vull dir, crec que el problema és que la política en general està tractant la intel·ligència artificial com, sí, bueno, el ChatGPT, això que li pot fer 4 cosetes, et pot fer uns quants Excel, revisar el mail i tal. No. És que va molt més enllà i impactarà, doncs, tal com dius, en el mercat laboral. Els sectors que han perdut més llocs de treball aquest últim trimestre, crec recordar que eren hostaleria, turisme i demés. I recordo un article que deia que la intel·ligència artificial ja s'estan notant els efectes en el mercat laboral. I jo, ostres, què ha passat? S'hauran destruït llocs de treball de desenvolupador, d'oficina i tal. Obro aquesta estadística. Menys 100 i pico mil a hostaleria. I jo, i què té a veure? Aleshores, això ho relaciono amb aquesta campanya catastrofista de la intel·ligència artificial, i aquí poso una alerta. S'utilitzarà la IA com a excusa per justificar l'atur i la degradació dels serveis socials. És que ho veig ja. I en específic el tema de la salut, ja existeixen empreses que estan desenvolupant
IA especialitzada en temes sanitaris. Han sortit multitud d'exemples en què des del més bàsic, que li ensenyes una mamografia a un model entrenat per detectar càncer de mama i te'l detecta abans que un doctor. Que amb això no vull dir que una IA sigui millor que un doctor, simplement jo sempre veig la IA com algo complementari que ajudi a tothom. Però vull dir, amb això amb el que em refereixo és que hem de tenir molt en compte quins sectors laborals fem créixer i amb quina velocitat, perquè està tot anant molt ràpid. Sí, vaig veure que sí que hi ha un pla sobre intel·ligència artificial amb un pressupost milionari, però, en fi, quan veus els polítics, no, doncs penses, tampoc no té cap sentit que feu una cosa i després feu l'altra, per això que dèiem. Bueno, fas el parche i ja s'ho trobarà el següent. Bueno, per fer veure que tens una estratègia, no? Sí. I és curiós, no?, que l'Aràbia Saudita tinguin un ministre IA i, en canvi, aquí fotin canya contra el menjòmetre, no? Ostres, quins cracs. Que justament el que pretén és, evidentment, no denunciar tota aquesta colla d'ajudes que es van regalant entitats de dubtosa, diguéssim, utilitat pels interessos dels catalans, per dir-ho d'una manera suau, però és que, a més, o sigui, no utilitzen la IA per optimitzar, justament, no, els pressupostos públics, no? I aquí és on haurien de començar els governs, no? El primer, de dir, escolta, tenim aquesta eina i ara mateix no s'escaparà ni un cèntim per enlloc que no estigui controlat i això ho aprofitarem per optimitzar i perquè els diners dels contribuents... Això no, jo no he sentit mai res. A mi de debò, que m'encantaria, si estigués al govern, agafar els pressupostos i passar-los per la intel·ligència artificial més potent que existeix i que comenci a trobar errors, dades, coses a optimitzar. Ets un feixista. Bueno, sí, això ja des del principi m'ho dirien, no? Però és cert, no s'està utilitzant. I també haig de dir que un dels motius que posen és perquè, clar, estem parlant de ChatGPT, que és una empresa americana, DeepSeek, que és una empresa xinesa, Claude, que també és americana, i clar, no volem enviar dades a empreses estrangeres per tractar temes sensibles, no? Anem a fer una alternativa, no?, catalana, europea, per tractar les dades des d'aquí. Però això és possible? Perquè al final... Però tu, no sé, ho has sentit? No, jo no ho sento, però per això pregunto, no? És possible o hi ha una dependència tan... I aquí sí que podem entrar al tema més de geopolítica, no? Hi ha una dependència tan dels recursos minerals, dels recursos energètics, és a dir, el fet d'estar al capdavant d'aquesta... Sovint se'n diu una cursa, no? Però jo crec que és una guerra. O sigui, és una guerra per el domini de la tecnologia i pel domini dels recursos que la permetran dur a terme, o en el sentit de tenir el volum d'energia per poder-la sostenir, no? I segurament aquí és on s'expliquen en bona part el conflicte que hi ha ara mateix amb Iran, el conflicte que hi ha amb Rússia, el conflicte, diguéssim, fred que hi ha amb Taiwan pels semiconductors. És a dir, a dia d'avui estem en aquesta tercera guerra mundial i és pels recursos per poder arribar primer a la IA. No? Però fixa't, és una guerra de recursos per arribar al control de la informació i de les dades. No? La informació és poder, no? Però clar, si tu ara obres el mòbil, segurament obriràs el WhatsApp, que és de Meta, obriràs el Gmail, en el qual, com bé has dit, som el producte, obriràs ChatGPT, que és empresa americana, busca alternatives europees decents. Malauradament, poques. Molt poques. I això és bàsicament perquè, si vols, entrem en aquest bloc, no? Però sembla que la Unió Europea s'estigui lluitant en contra d'aquests avenços tecnològics que a la resta del món estan acceleradíssims sense cap mena de filtre, no? Que tampoc és bo. Però és que bàsicament ara una empresa que vulgui apostar per desenvolupament tecnològic té 3 opcions. Bueno, 2, perquè com no estiguis a la Xina, difícil tindràs de prosperar a la Xina, no? Tens l'opció de desenvolupar a Europa, amb tot el que suposa, que estaríem parlant d'agafar tota una normativa de mercats digitals de més de 1.000 articles que t'has de revisar i creuar els dits per no incomplir cap d'aquests punts, perquè si no t'arribarà una multa que adéu-siau, o te'n vas als Estats Units, que t'obriran la porta, diran benvingut, tu ho ves desenvolupant i, bueno, en tot cas, si veiem que l'has liat una mica, doncs ja et donarem un toque i ja ho revisarem. I el que comentaves abans, el tema de sí, que es comencen a fer inversions, no?, per crear centres de dades aquí, a Europa, per desenvolupar startups.
fa poc la Unió Europea va anunciar 20.000 milions per crear centres de dades, però és que això ens pot semblar un número molt gran, no? Que ho és, però només Amazon s'ha compromès a invertir 33.000 milions d'euros, és a dir, 13 més, en centres de dades només a Espanya. És a dir, una inversió d'una empresa americana està superant a la inversió pública total europea només amb centres de dades. I aquí, doncs, sincerament, anem tard i ho estem fent molt malament. La recepta per intentar liderar tot el tema d'IA i dades a Europa, doncs la veritat és que no en tinc ni idea. Però el que sí que tinc clar és que tot el tema de la burocràcia per desenvolupar tecnologia a Europa és que s'ha de retallar per tot arreu. Vull dir, és que estem arribant a un punt en què empreses tecnològiques, gegants tecnològics com Apple o el propi ChatGPT no desplega certes funcions a la Unió Europea no perquè estiguin incomplint la llei i la norma, sinó perquè tenen por d'incomplir-la, perquè s'han de revisar, doncs, com et deia, una llei de 1.000 articles que a saber si incompleixen alguna cosa i et ve la von der Leyen i, ala, multa de 10.000 milions a Apple perquè no sé què, o a Google perquè no sé quantos. Fa poc vaig veure un gràfic també que comparava els diners que ingressava la Unió Europea en impostos a empreses tecnològiques europees i en multes a empreses tecnològiques nord-americanes. Doncs la columna que estava més alta era la de les multes a les empreses nord-americanes. Doncs aquí després ens hem de preguntar per què la gent no vol desenvolupar Europa. Doncs perquè tens la Unió Europea al darrere que... Jo crec que aquí hi ha aquest factor de la regulació, després deu haver-hi el factor del capital disponible, és a dir, on està el capital a l'hora d'invertir en grans empreses, i segurament doncs, tots els capitalistes doncs, inverteixen més en productes als Estats Units que no aquí, i per tant les empreses europees, a la mínima que tenen un producte que té potencial, doncs se'n van allà a capitalitzar-se, no? Llavors, i després hi ha la part aquesta, no sé, de poder computacional, és a dir, no sé si energèticament aquí doncs, hi ha la capacitat energètica de sostenir doncs, el que implicaria poder competir amb la Xina o amb els Estats Units. El propi Elon Musk, que ho digui ell, doncs suposo que en fadarà més d'un, no? Però ell posava l'exemple que a Espanya realment som una potència solar. Podem ser encara una potència solar més bèstia. Espanya es podria convertir en una potència energètica europea. Però és que aquí a la mínima que desenvolupes un projecte de plaques solars o el que sigui, et surten 25 associacions amb les mateixes 50 persones a dir que no, perquè patates. I recordo un conegut que treballa en una empresa de Besalú que estava desenvolupant un projecte energètic per autoabastir la seva fàbrica amb energia solar per no agafar de la xarxa i contaminar més. Estem parlant d'un parc solar petit a Besalú. Crec que ha trigat com 10 anys en què li aprovin i batallar a jutjats i gastar diners. I aquell parc solar és el més gran de les comarques gironines i estem parlant de que tu passes amb el cotxe per allà i en un moment l'has deixat de veure. Aleshores, podem ser una potència energètica i dominar en aquest sentit? Sí, totalment, però no hi ha cap voluntat. Sí, aquí si veus l'evolució d'això, realment Catalunya ha quedat molt enrere. Molt enrere. I això és una falta d'inversió absoluta i crònica. Com els molins que volien posar a l'Empordà, al mar. Quin problema hi ha? Vull dir, aquí ja et parlo des del meu punt de vista, no? Evidentment, però a mi realment em faria sentir orgullós anar a Cadaqués i veure allò a lo lluny, perquè estan molt lluny, els 4 molins generant energia verda. A mi això em faria sentir més orgullós que no tenir una central de gas o una central nuclear generant energia no tan neta, no? Però bueno, aquí ja va a gustos, suposo, no sé. Em fa pensar també això en aquestes notícies que han sortit últimament d'aquesta suposada pluja de milions per la indústria militar que suposadament doncs, Europa utilitzarà per canviar la indústria i tal, no? I clar, primer penso, sí, d'acord, els Estats Units vol que Europa aporti més amb la seva pròpia seguretat i sigui més independent en aquest sentit, no? Per l'espantall teòric aquest de Rússia, no? Com si Rússia en qualsevol moment, doncs evidentment que Rússia és un país que militaritzat i tot plegat, però d'aquí a que pogués envair Europa quan ja s'ha vist que no pot ni envair Ucraïna,
doncs on és realment el risc, no? I ara venen a dir, ara us donarem tot un seguit de diners per invertir perquè la indústria es reconverteixi en temes de defensa, no? I a mi em sembla això, que és una cosa com de narrativa, no? de tenir-nos comprats, o en els industrials catalans, doncs aviam qui suca, però de desviar-nos amb una necessitat que no hi és, realment, em refereixo, i de desviar-nos d'aquesta cosa que sí que pot canviar la vida, no? És a dir, potser en lloc d'estar fent això hauríem de dir, no, és que volem aquí plantes industrials de robots casolans, no? Perquè això és una necessitat. Això és una cosa que hem de tenir, no? I no drons militars, que no sé què. Sí, ho veig també com una distracció. Aquí sí que el tema ja se m'escapa una mica, no? Però centrant-nos en tecnologia, mentre hi ha aquestes guerres de Rússia, etc, el que dèiem al principi, no? La Xina està invertint bilions, als Estats Units bilions en robòtica, IA, nosaltres aquí estem gastant els diners en què els gastem, però també el que coincideixo en que les guerres futures, des del meu punt de vista, i espero i desitjo, no crec que seran militars. Crec que seran, doncs, això, de models d'intel·ligència artificial que controlaran dades, que controlaran relats, que controlaran masses, informació, i en part és el que també comentaves, no? Jo crec que ja estem en una guerra. El que passa és que no és una guerra amb pistoles i míssils, no? És el control de la informació. Bueno, i el que deia abans de quan tu fas que els petrolers d'Iran no puguin sortir cap a, no, per donar petroli, gas liquat, el que sigui, cap a la Xina, tu el que estàs fent és realment un tret al peu en el teu adversari en aquesta cursa, no? Sí. El mateix quan estàs a través dels drons a Ucraïna, doncs fent que les refineries russes doncs explotin, no? I de sobte puguin accedir a menys energia, menys petroli, etc. No? Quan tu et fas quan tu envaeixes Venezuela per justament recuperar el control de tota la seva producció. Tot el que està fent els Estats Units és agafar això per tenir un control absolut sobre el preu de l'energia, perquè la seva energia pugi de preu i perquè al seu adversari doncs, li costi molt més doncs, seguir-li el ritme. No? Llavors, és com que les guerres ja no són necessàriament per un control territorial, sinó que són per aquest domini i per evitar arribar potser a aquesta intel·ligència general que diuen, jo no sé si tu estàs d'acord, que qui arribi abans, el tema és que podrà desactivar doncs, les armes nuclears de l'adversari, sense que l'altre se n'hagi adonat. És a dir, que tu només perquè hi arribis la nit abans que l'altre ja hauràs aquesta diguéssim, autocontrol nuclear, no? El deterrence que en diuen, doncs l'hauràs desactivat i per tant dominaràs el planeta. Aquí ja em perdo, no? No sé, no crec que es pugui fer, no? Vés a saber, potser sí, però tampoc crec que sigui potser l'objectiu. Si poden hackejar, és a dir, no? Hi havia aquests hackers militars, no? Que entraven i desactivaven una central nuclear a l'Iran a través d'un correu electrònic i no sé què. Doncs si tu tens una intel·ligència artificial general, perfectament pots hackejar els sistemes de seguretat d'un estat. En aquest sentit, el govern dels Estats Units està invertint també una barbaritat en intel·ligència artificial per la seva pròpia seguretat i per defensa militar. De fet, va haver-hi una polèmica amb l'empresa Anthropic, que són els creadors de Claude, que potser sona més Claude que no Anthropic, de que Anthropic no es va voler vincular militarment al govern dels Estats Units i a partir d'aquí doncs, el Trump va dir doncs, vinga, vosaltres fora, trenquem tots els contractes i en canvi OpenAI va dir sí, endavant i estan ficats en tot el tema de desenvolupament de seguretat. És a dir, sí, hi ha una vessant militar molt rellevant el tema d'IA. I de fet, després hi ha el tema de Palantir, no? Que ara també va treure aquell manifest sobre la república tecnològica i que d'alguna manera venia a dir doncs això, no? Que hi ha d'haver molta més col·laboració entre l'Estat i les tecnològiques, que de fet en molts sentits tenen molt més poder que molts dels estats del món, no? Vull dir que ja anem cap a aquest món una mica, no?
la gent més crítica, no? En diu el tecnofeudalisme, no? I després hi ha gent com aquest d'Antròpic, no? Que dius, no, escolta, nosaltres ho volem fer al servei del benestar de la gent, de que la gent no treballi, d'optimitzar els serveis, no? Els recursos energètics, d'optimitzar, no? Que no hi hagi fam al món, sí? En fi, d'aquesta part més positiva, no? No sé, tu amb quina banda et situes en aquest debat més dels perills o de les oportunitats? Jo sempre estic al costat de les oportunitats, sempre. Però sí, evidentment hi ha molts perills i sí que és una vessant que, entre cometes, a mi em fa molt respecte o inclús segons com m'espanta, no? Veure doncs, que empreses com OpenAI estan doncs, treballant activament amb un govern per desenvolupar tecnologia militar és com... doncs fa respecte. Però jo crec que això no ens ha d'aturar a nosaltres com a ciutadans com per aprofitar aquestes eines per maximitzar al màxim el nostre rendiment o benestar. Una mica l'argument aquí era que si una democràcia, bueno, en fi, als Estats Units no és una democràcia, no? És una plutocràcia i d'aquella manera, però si l'Occident, per dir-ho d'alguna manera, no utilitza tota la potència per fer el que hagi de fer, per dominar el món, bàsicament, doncs ho farà l'adversari, no? Ja ho està fent, vull dir, és el que dèiem, la guerra dels algoritmes, no? Ara mateix tots els algoritmes de tota la informació que veiem a xarxes, doncs és Meta, és Twitter, bueno, X, Instagram, que també és de Meta, i TikTok, que és asiàtica, xinesa, tot i que el seu CEO és de Singapur, crec que era, i va haver-hi tot el cas aquell del judici molt graciós per qui no ho hagi vist, però europea, és que no tenim cap algoritme europeu. Aleshores, perquè, entre cometes, Estats Units és una democràcia i aquests algoritmes ens afecten mitjanament, però imagina't que es tornen bojos i realment desenvolupen un algoritme a xarxes que està present en tots els ciutadans europeus i ens intenten, entre cometes, menjar el cap. Que això ja diuen que ho estan fent amb Twitter, no? Que des del meu punt de vista no és així, perquè precisament l'algoritme de Twitter és de codi obert i qualsevol persona el pot consultar. Vull dir, més transparència que això, i després està el tema de les notes de la comunitat, no? Però bueno, això ja és un altre meló. Aleshores, és que com a europeus hauríem d'exigir no limitar i multar i anar contra totes aquestes tecnològiques americanes, sinó fer un cop de timó a Europa i dir anem a fer nosaltres les nostres xarxes, les nostres eines, les nostres IAs. Tenim una empresa que es diu Mistral, que és el model d'IA més potent que tenim ara mateix a la Unió Europea i està en la posició 48. És que som irrellevants completament. Anem a lluitar per això. Parlem també de les oportunitats a nivell personal i una mica al principi quan t'he presentat deia, no? Tu has aprofitat la IA per complir el teu somni, diguéssim, no? I esperem que tinguis molt d'èxit i, de fet, en aquest programa m'agrada portar gent més sènior que ens parla de les seves, no? Les seves visions o el que sigui, i gent més júnior com a model, també, no? Com a model perquè la gent jove doncs, digui, ostres, no? Aquí hi ha gent catalana que està fotent això i endavant. Llavors, explica'm una mica el teu projecte, és una aplicació per Tesla, com arribes fins aquí i si això serà la primera de moltes. Espero que sigui la primera de moltes. Mira, simplement va començar perquè amb el meu grup d'amics de WhatsApp volia crear un robot que pogués interactuar com si fos una persona més. És a dir, tots els membres del grup doncs, tenia un robot amb el que poder fer gràcies, etc. I recordo allà fa temps, doncs, el ChatGPT li vaig explicar i em va dir, mira, has d'obrir aquest programa i enganxar aquest bloc de codi que et dono. I ho vaig fent i m'anava com donant les passes, no? I a partir d'aquí vaig aconseguir-ho. Ara al nostre grup de WhatsApp tenim un robot que funciona a mi, molt graciós, però això amb el que vull dir és que em vaig donar compte doncs, que amb un simple ChatGPT podria començar a desenvolupar coses fora de la pròpia plataforma. I a partir d'aquí simplement vaig anar creant com experiments personals, per dir-ho així. Em vaig crear una petita aplicació web d'entrenament, que bueno, sempre la deixo a mitges la primera setmana, no? Però bàsicament doncs, que el que feia era agafar les teves dades del rellotge intel·ligent i et creava un pla d'entrenament. Per la feina vaig crear un programari sencer doncs, per organitzar tot el contingut, tots els guions, tot el calendari, què havíem de fer, quan ho havíem de fer,
tot això escrivint sense programar ni una sola línia, no? I a partir d'aquí, doncs, tu també anaves aprenent una miqueta, doncs, a interpretar el codi a un nivell bàsic, no? Perquè és un món molt complicat. Fins que l'any passat, doncs, vaig poder canviar de cotxe, em vaig agafar un Tesla perquè per mi és com l'iPhone dels cotxes, vull dir, és tecnologia pura, i vaig descobrir que Tesla ofereix la possibilitat d'aconseguir totes les dades del cotxe i extreure-les. Dades com, per exemple, doncs, ubicació, velocitat, posició del pedal, força lateral, bé, 1000 coses. I vaig dir, ostres, i per què no em creo jo un dashboard, un panell on poder veure on he viatjat, quina conducció he fet, i, en fi, doncs, visualitzar totes les dades del cotxe, perquè sóc un friqui de les dades important. I ho vaig començar a fer, li vaig ensenyar a un amic i em va dir, ostres, però això per què no fas una aplicació sèria i la vens? I jo, bueno, doncs no ho havia pensat. Vale. Vaig obrir l'eina de crear codi de ChatGPT i li vaig dir tal qual. Vull que a partir d'aquest projecte web rudimentari que hem fet, crear una aplicació. Què haig de fer? Doncs a partir d'aquí em va començar a dir, ves a aquesta pàgina web, lloga un servidor, compra aquest domini, et creo aquests arxius de codi, hauràs de fer això a la pàgina d'Apple, etc etc. Em va començar a explicar un munt de coses que havia de fer per tenir l'aplicació. I amb molta paciència doncs els vaig anar seguint un per un. Quan no entenies alguna cosa doncs li anaves dient, en plan, un servidor, què és això? Jugar un servidor, què haig de fer? Com el configuro? Al final li deia, no, connecta't tu. Li donava les credencials i es connectava. I al final ja vaig tenir com un producte ben definit, no? I vaig dir, vale, ara és el moment de publicar-lo. Què faig? Perquè, evidentment, això sí que hem de tenir en compte. Tot el que tu creïs amb la intel·ligència artificial no ho publiquis a lo boig, perquè tindrà falles de seguretat, s'ha de tenir molt en compte, sobretot si tractes amb dades sensibles, no? de cotxes de la gent. I a partir d'aquí sí que vaig contactar doncs, amb un amic que en sap doncs, d'empreses i de més, i a partir d'aquí amb un enginyer professional especialitzat en ciberseguretat que doncs, revisa tota l'aplicació, la valida i vinga, cap al mercat. Ets un indie hacker, no? Un indie hacker. Sí, l'altre dia vaig aprendre aquest terme, no el coneixia, i es veu que hi ha un grup a Barcelona d'indie hackers. Ostres, no el conec. Sí, són gent, catalans, que vaig anar a una reunió, de fet, i per veure què feien, i són tot 90% eren catalans, hi havia 2 italians, i són gent, això, que diguéssim, en el seu temps lliure, com a projecte de hobby, doncs crea una empresa i guanya diners. No? I ho fa sense tenir... A veure, clar, al final sí que agafes uns coneixements de codi importants, no? Però vull dir que és una cosa que cada més la gent ho pot fer. Sí, i també està començant una mica aquesta era de crear-te el teu propi programari. Hi ha, per exemple, l'exemple de Mercadona, va sortir fa poc a un article a Xataca, que un dels seus cercadors interns de productes l'havien substituït, el que tenien, per una eina creada ells mateixos en un mes amb Claude Code, que és una eina de programació a MIA. I moltíssimes empreses estan apostant per aquest tipus d'eines. Veig també l'altre dia el mateix company que treballava en aquesta empresa que comentàvem de Besalú, ha creat la intranet de la seva pròpia empresa, ell sol, sense tenir cap tipus de coneixement de codi, doncs escrivint, que vull fer la internet, que tingui això. Després, evidentment, ho revisa un professional, no? Perquè una internet doncs, és algo sensible. Però vull dir, ara mateix, qualsevol persona que tingui una idea de per què no existeix una aplicació que faci això o l'altre, agafa ChatGPT, agafa Claude i demana-li que ho faci. I veuràs que ho fa i és molt addictiu. És molt addictiu veure com va construint aplicacions o el que sigui. De fet, ara mateix el problema no és el saber programar o el saber d'infraestructura, ara el problema és tenir la idea. Abans era al revés, abans tu tenies la idea, però em treus del Word i ja no sé què fer, no? Ara és el contrari, ara tens les eines al teu abast per construir, però has de tenir la idea. Jo, per anar acabant, Arnau, jo crec que abans parlaves d'Instagram, no? A Instagram contínuament es reben anuncis, no? D'aprèn a fer IA, 1.000 cursos, hi ha 1.000 models de negocis, i això jo en dic terrorisme, no? Perquè
Sí, perquè surten tot de gent molt jove, a veure, cadascú deu tenir l'algoritme que té i li surten els anuncis que li surten, no? Sí, no, a mi també em surten. Però jo crec que a molta gent jove li deu sortir aquests anuncis perquè, en fi, perquè és la moda i perquè tothom és conscient d'aquesta oportunitat i d'aquesta necessitat de preparar-se per un futur incert. Però clar, jo en dic terrorisme perquè clar, acabes veient gent molt jove que s'han fet milionaris teòricament, increïble, que et matxaquen un rere l'altre i clar, et fan sentir com un ruc, no? Perquè dius, si tan fàcil és com és que aquesta gent, no? Doncs és milionària i jo no. Llavors, per això en dic terrorisme, perquè al final les coses no són així. Doncs jo diria, què li diries a una persona que està bombardejada per tot això i que a vegades jo trobo que el fet de rebre aquest bombardejament paralitza. És a dir, perquè tens tantes opcions i, no, evidentment, no vols pagar un curs per cada cosa diferent, ni tens el temps, ni et pots concentrar, i llavors acabes no fent res. Totalment. Llavors, com podem passar, no, per la gent que tingui algunes hores al dia i que es vulgui formar, tingui l'edat que tingui, perquè jo crec que això és una cosa que fins als 90 et pots formar i gaudir-ho, no? 100%. I fer diners, per què no? Doncs, què li diries a algú perquè es protegís d'aquest bombardejament i dir, va, què ha de fer durant un any, no? Per dir alguna cosa. Doncs crec que el primer de tot és tots aquests cursos així de pagament, caríssims, que bombardegen, tu estàs perdent, ni cas. Primer de tot perquè per una persona que comença de zero, gràcies a Déu existeixen un munt de recursos gratuïts per començar a formar-te i després perquè és un món que canvia tan ràpid que un curs que paguis tu ara, d'aquí 6 mesos, ja no serà vàlid. El que jo diria, i que com a mínim crec que és el que m'ha servit a mi, és obrir ChatGPT i començar a fer preguntes a tort i a dret. I com es fa això, i com es fa l'altre, i com es fa això, i com es fa l'altre. I si vols recursos visuals o que t'ho expliqui algú, obres YouTube, que hi ha un munt de creadors que t'expliquen 1000 novetats i 1000 coses sobre intel·ligència artificial sense necessitat de pagar cursos. I després tot el tema d'això de fer-te milionari amb la IA i tal, també t'haig de dir que aquí hi ha molt fantasma, vull dir, ojo, cuidao. Que es fan diners amb la IA és cert, i les persones que s'hi han apuntat al principi estan fent molts calés. Un amic meu té una agència d'intel·ligència artificial i està guanyant molts diners perquè està agafant empreses i els està dient, mira, jo et puc fer aquest programari a mida, tal, formar els teus treballadors, tal, i tindràs un augment del rendiment de no sé quin %. I això està funcionant molt. I, de fet, vaig fer un vídeo fa poc que parlava de les feines noves que crea la intel·ligència artificial i una d'elles és aquesta, l'especialista en adopció de solucions d'intel·ligència artificial, anar per empreses a instal·lar IA a tot Cristo. Però aterrant més a persones que no estan tan ficades, no agobiar-se, perquè cada setmana surten novetats. Jo, que sóc una persona que està molt ficada amb IA i novetats, a la que desconnecto un cap de setmana i torno el dilluns, ja m'estresso, perquè l'empresa tal ha tret això, l'altre això, i et bombardegen a novetats. Per tant, calma, no deixar-se enganyar per tots aquests influencers de pagar amb 2.000 euros i tindràs la solució milagrosa d'intel·ligència artificial. Això no existeix. I sobretot molta curiositat. I no tenir por a preguntar a la IA, perquè amb això una cosa em sorprèn molt, i és que hi ha gent que em pregunta com puc fer X cosa amb ChatGPT? La meva resposta sempre és pregunta-li a ChatGPT. Tal qual. És no tenir cap tipus de por a preguntar-li a la IA qualsevol cosa. Em sembla un bon argument. Jo, si em permets, faria un petit matís, que és que a vegades un curs val la pena. És a dir, sí, evidentment. Jo a la meva experiència personal, no? A vegades formar-se sempre val la pena. Sí. Llavors, jo potser fins i tot diria, en lloc d'estar paralitzat, no? Mira quin tema realment t'interessa aprendre, compromet-t'hi i paga el curs, si cal. Sí, no, em referia... Però fes-ne un perquè realment el fet de que t'organitzin, no hagis d'anar tu al YouTube i tal, i que t'organitzin, és a dir, que no crec que tots siguin un scam. No, evidentment. Saps què et vull dir? Evidentment. I que jo crec que es poden utilitzar, però bàsicament suposo que el meu missatge és que no paralitzi el bombardejament d'opcions, tria quina cosa ressona amb tu i dius això m'interessa,
i paga el curs, perquè... De fet, hi ha cursos especialitzats en el que tu t'interessi. Vull dir, em referia més a aquest tipus d'influencers de milions que prometen solucions milagroses, no? Però sí que existeixen cursos i, de fet, hi ha molts cursos fets aquí a casa, a Catalunya, que estan molt ben fets. Per exemple, recordo va sortir fa poc d'Agència Carmina, Utòpic, que estan fent un curs especialitzat en integració solucions dia a empreses del tercer sector i associacions i ONGs. I això a mi em sembla fantàstic. Doncs sí, per seguir amb aquest exemple de cursos, no? Però... Aquests d'Indie Hacker tenien un que es diu Capficat, que és un curs que fa que es diu Pere Llats, i també és una manera de fer un curs sobre IA i sobre codificació per persones que no en sàpiguen gens i tot en català. Vull dir que, a més, tenim aquesta opció de fer coses en català i de seguir construint aplicacions com la teva i de generar molts nous milionaris pel futur. Bueno, aviam, tant de bo. És l'objectiu. Però sobretot no tenir por. Molt bé. Doncs escolta, jo crec que amb això arribem fins al final del programa. Gràcies, Arnau, per passar per l'estudi. Gràcies a tu. Molta sort amb el teu app de Tesla. El posarem també a la descripció. Per tant, qui tingui un Tesla, espero que hi hagi molta abundància entre l'audiència o molt fan de la tecnologia i dels cotxes i que, per tant, es puguin descarregar aquesta aplicació. No et cobraré cap comissió, no te'n venís? Vale. Doncs això, escolta. Doncs res, abans d'acabar, recordar-vos que a la descripció trobareu l'enllaç per descarregar-vos aquest nou mail de Proton Mail, que podeu fer el canvi amb aquesta configuració Easy Switch i que és gratuïta per les configuracions bàsiques i d'aquesta manera tenir una mica més de control sobre la vostra privacitat en aquest nou món. Ens hem de posar al dia. Us ho recomano de veritat. Doncs escolta, fins aquí el programa d'avui. Arnau, moltes gràcies per venir. A tu. Molta sort. I res, gràcies a vosaltres també per tornar-nos a acompanyar en aquest canal. Recordeu que us podeu subscriure, que això no costa absolutament res, i ens veiem a la propera.